I, òbviament, ens queda per repassar de la resta del bàsquet la derrota del bàsquet Ribes femení contra el Draft Gramenet. Era un partit difícil, era un partit complicat, i al final doncs, el Draft Gramenet, les vallesanes, l'equip de Santa Coloma de Gramenet, que va acabar guanyant 49-70, victòria no plàcida, però sí contundent del Gramenet B. Sí, la veritat és que una llàstima, perquè portaven dient diverses setmanes que l'equip del Ribes estava bé i que potser havien trobat el camí, en què totes les jugadores havien començat a sumar. També és cert que vens d'una setmana quasi de parada per potser de Carnaval, i entre que te reincorpores als entrenaments, tornes a agafar una miqueta la dinàmica. Són partits molt complicats, perquè si no, depèn de cada equip, si no has entrenat i realment has donat aquest punt de descans, són coses que poden passar, però bueno, la temporada és molt llarga, estan treballant bé, has començat ara una altra vegada i jo crec que tornaran a donar noves victòries i que potser a lo millor és una pedreta en el camí, però bueno, a seguir i a treballar. Un partit on les ribetanes doncs, també el comencen competint al 100%, 11-16 al final del primer quart, 33-34 al descans, i és a partir d'aquí quan el Draft Gramenet B doncs, prem una mica més l'accelerador, demostra perquè és el cinquè classificat de la taula, i acaba ja anant-se'n de 10 al final del tercer quart i guanyant de 21. Al final, el que tu deies, les setmanes doncs, de Carnaval sempre són complicades, sempre porten partits i òbviament, doncs, entrenaments que no són com toca, i al final doncs, aquesta derrota per un bàsquet Ribes que continua a la part baixa de la taula i que el proper cap de setmana té un partit important perquè juga contra un rival de la zona baixa. L'equip de Vicky Marcos s'enfronta a l'EPSA. Sí, la veritat és que a nivell de classificació haurien de començar a sumar victòries, que jo crec que vindran. Això no hi ha dubte, perquè tenint en compte l'staff que tenen, sé que estaran treballant superbé i que acabaran de vindre, però jo crec que segurament no els importarà si realment no acaba passant, perquè valoraran més no? el treball fet i com estan aconseguint no? aquests partits en aquesta categoria, jugadores joves, amb jugadores que ja tenen molta experiència també en categories molt a dalt, i que potser potser no és l'objectiu del club mantenir la categoria, però a mi m'agradaria, perquè si no, pues, cada vegada perdem aquest salt de diferència i no és bo per la comarca. Així que esperem que comencin a arribar les victòries i que comencin a sumar el seu casiller i es puguin, no? I puguin aconseguir l'objectiu de salvar-se. I tant, aquest ha de ser l'objectiu del bàsquet Ribes, tant de bo comencin així aquest proper cap de setmana contra un rival directe com és l'EPSA. De moment, aquest passat cap de setmana, 49-70 van perdre amb el Gramenet B.